Era jovenet. Sí o què? Explica. Tot va començar quan Ronaldinho Gaucho era jovenet. Sí. A primària era un noi sense escrúpols. Tot el dia menjava macarrons. Ja està, aquest pedo. Macarrons per dinar, per sopar i per esmorzar. Estava fent una broma. Està pedo, tonto. I llavors, un dia, la seva mare li va dir: Ronaldinho, juga a futbol. Que va sortir per Barça TV, això. I diu: no, t'ho juro, va sortir per Barça TV. I el Ronaldinho va començar a futbol sala. Buah, era un puto màquina. Que feia pim-pam, toma nagacitos. No, això va vindre cap al 2040 abans de Crist. Això... Sisplau, noi, para! O no continuo la reunió? Vas, com estic posant cerda, vull fer-te... Para! Vale, llavors... Para, tio! Hòstia! Seguretat, por favor, llevarlo. Sigue. Llavors... Para, tio! Hòstia, és que tu no Llavors... Ronaldinho va decidir jugar al futbol gran. Hòstia, tio, té el xorra al cul. Perquè ja que s'havia fet gran i havia crescut, havia jugat en vez de futbol sala, que era una sala del seu menjador, en un futbol gran que era per gent més gran. I va pensar, millonet, Y va a pensar, no tengo nada, soy un pobre de mierda, juego con un neumático en mi casa. Y Hòstia, tio, tira el xorra al cap, tio. Para allà. soy migrante, estoy no para gordo. Yo me voy, yo me voy de mi país, y yo voy a París Saint-Germain. No soy juvenil. Ja me voy. I faig gols amb l'esquerra. No. Juvenil i cadet, però cadet amb el fotre per cul. Claro, jo de petit dèiem Primol que marcava gols amb l'ascens. I punxava les boles i totes quedaven fetes una puta I merda. en els plats DJ no tenia agulles, feia servir les dents. No era DJ, era dentigen. I llavors tot va començar quan David Guetta va ser petit. David Guetta va ser nascut a Txecoslovàquia. Tot concret a la CAT, al carrer Santa Helena, número 3 d'Ucraïna. Quin any? I es diu David Guetta. 8.100 abans de l'homínid australopitecus. En veritat ella es diu David Guetta, però les tetes. David Guetta. Guitarra I tetes. Sí. I llavors, per això cada festival surten moltes tetes de noies i moltes guitarres de guitarristes. I ell tenia un somni, i era arreglar-se aquesta totxa que té, no? Sí! I va dir, em faré famós DJ. Perquè era tartamut i clar, podia fer remix ell sol amb la veu. I llavors va contractar Maria Menéndez, que era una DJ molt modern de la història. Creix, però no. I bueno, Maria aquesta que no sé dir és primer, bueno, Maria Juana. Va fer un grup que era ella, que també era tartamut, i després amb una hora va quedar... Claríssimamente xarreo. I llavors va arribar un noi rasta. Sí, Jack Sparrow. Bueno, de fet... O a Grècia, Marculius Garcius. Marculius Garcius el tercerus. Tot va començar a Atenes. Marculius Atenes. Vostè no sap que la nòvia del meu germà em diu Bob, de Bob Marley. El meu germà em diu Jack Sparrow. I llavors la meva família, des que m'he fet això, em diu Bob Sparrow. És claríssimamente, Charlo. Claríssimamente. Esto no, sin ninguna si duda. t'has donat compte, però el nostre amic Lluís Tenes està dormint. Oh, Lluís Trenes. Lluís Tenes. Que s'agradaria fer amb la melena que té. I de fet, jo des de Bon dia. petit, des de ben petit, jo li he dit Lluís Tetes. Clar, perquè sa mare no té tetes. Perdó, vostè, perdó. Perdoni, volíem dir la Fem seva un rec germana. per això que ha escoltat. Fem un rec per això que ha escoltat, que sigui anul·lat per aquest episodi universal. Ara anem a publicitat i deixem aquest remix. Creixen. Ja tornem a estar aquí, senyores i senyors. Bona nit, tothom. Ràdio Veneno. Ràdio
putes! Putes de tots 100! Per 3 euros et podem fer una xupadeta. Sí, i per un 3x3 pots fer un torneig Carrefour amb 3 parells de gilets. Sí senyor, Soc xupeu-me-la. el millor, soc un cabró. Anem a pescar tonyines perquè jo estan pescant llobarros, nois. No en sabeu, aquí es pesca tortuga. Anem a pescar ranes. Jo un dia estava fent gimnàstica i va aparèixer la Gina. Està molt bona i li vaig dir va Gina, va Gina, va Gina. Em va dir pim pam, pim pam, Tías vienen, tías van. Pim, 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 Creixen, creixen, I plana, bueno, quan plana. vam anar al llit vam començar amb alguna així. Pum, pum, i vam acabar així. Pum, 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 pum. I la tia va començar. Vagina. Explota. Vagina. Explota. Bueno, i jo me'n vaig ja, que em fa mal la I gola. jo estic veient Barcelona Moltes amb gràcies a tots. arquitectura a les estrelles. Mal, no aplaudiria, però tinc les mans enterrades. Me les he enterrat jo sol i no puc. No fa gràcia, ajudeu-me que m'estic morint. No, pareu. Para, Ballester, para. Ai, ja. Por favor, que no me noto las manos, por favor. Què feu? Para, Agustí, para. Jo he sigut, he sigut el major. S'ha de currar ara.